Hola, sóc el Francesc. Avui porto una informació de SALR. Com convertir-te en la millor versió de tu mateix. Ja vaig parlar de la llum i la foscor i de com tots posseïm totes dues en certa mesura al nostre interior. I això no és pas dolent. També vaig parlar de com es connecta això amb les ombres i traumes de cadascú. I seguirà estant molt lligat. Intentaré explicar-me de la manera més pràctica possible i que puguis aplicar-lo tan bon punt tinguis l'oportunitat. Em temo que el més probable és que sigui aviat. Basant-nos en com definim la nostra llum i com definim la nostra foscor, podríem qualificar una com a positiva i una altra com a negativa, ja que una representa les bones intencions, actituds i emocions davant de certes situacions i l'altra representa just el contrari, respectivament. Tot i això, al final parlem sobre fer servir aquesta màscara o aquella carcassa que des de fora pogués semblar foscor, quan en realitat es tractava de defensar-se un mateix amb saviesa, amb enginy i sense perdre el respecte, perquè ser un ésser de llum no implica renunciar a cuidar-te tu mateix davant dels atacs o davant de la foscor dels altres. Aleshores, com potenciar la llum que hi ha en tu quan el món on vius tendeix a l'hostilitat? Bé, ser la millor versió de tu mateix no implica necessàriament exposar-te davant del perill. Potser convé mantenir un cert rang de misteri o de cautela per la teva pròpia seguretat, però clar que es pot. Mai no hi ha un sol camí, però sí que crec que sempre porta un procés que comença per conèixer-te al 100%. I per conèixer-te al 100% és necessari localitzar les teves ombres, localitzar les coses que et fan sentir malament, que et causen problemes, que et molesten, que et fan mal i buscar d'on venen, perquè hi són. De vegades és molt difícil trobar-lo, perquè tendim a enterrar aquestes coses com mecanisme de defensa, però mai no t'has de rendir pas o resignar a dir no ho trobo, no ho sé, és molt difícil, com ho sabré? No puc, no sóc capaç, perquè tendiràs a dir-ho i abandonaràs. És el més habitual. Has de seguir i ser el més honest que puguis amb tu mateix. Sigues valent. Tingues el valor de ser objectiu i coherent i utilitzar la lògica per respondre't a les teves preguntes, sobretot quan ja has trobat d'on ve aquesta ombra, perquè hi hauràs de tenir valor per acceptar-la, per saber que hi és i no passa res. Ets una persona tranquil·la, està bé. Un cop en aquest punt i depenent de què es tracti, hauràs de valorar si canviar aquestes coses està sota el teu control, si vols canviar-les o no, les conseqüències de la teva decisió i aprendre a acceptar i integrar de debò la situació resultant i les respostes que trobis. L'objectiu és fer aquest procés tan dur i que porta molt de temps amb cadascuna d'aquelles coses que et molesten o fan patir d'alguna manera.
Si t'hagués de donar una clau màgica per fer-te aquest procés més senzill, serien dues coses importants. L'objectivitat d'una banda, ser totalment objectiu, racional, lògic i sincer amb les preguntes i respostes que et donis analitzant les teves emocions o les situacions que siguin. En segon lloc, però exactament igual d'important, comprensivitat. Ésser comprensiu amb tu mateix. Per descomptat que cal reconèixer que hem fet malament, però també cal aturar-se a entendre per què ho hem fet precisament per no repetir-ho. No vol dir pas que tot estigui justificat, però sí que has d'aprendre a deixar anar aquest karma i aquest remordiment si realment vols canviar i millorar. Entendre't i ser aquesta persona que necessita precisament el nen que hi ha plorant al teu interior. Tot això connecta amb diversos temes dels quals m'agradaria parlar en el futur, com poden ser com connectar amb aquest nen interior, alliberar aquest karma i la importància de les paraules que fas servir per referir-te a tu i a les situacions. Temes que evitaran que tu mateix et consumeixis en la teva pròpia foscor, i això era només el primer pas per potenciar la teva llum, o més ben dit, aspirar a convertir-te en la millor versió de tu mateix. Ja se t'ha oblidat de què parlava? És el més complicat i requereix moltíssim valor. Un cop superat aquest procés, també has d'aprendre a reconèixer allò bo que hi ha en tu. És importantíssim, perquè precisament això és el que vols potenciar. El mer fet de voler canviar o millorar ja és en si una cosa del que està orgullós, una cosa de la que està orgullós. I és una cosa que fa un percentatge baixíssim de la població humana, ja sigui per comoditat, per por, per mandra o per 1000 raons més. En la meva opinió més sincera, sobretot es tracta de la comoditat d'assenyalar fora i no mirar dins. Tot allò que et fa sentir gentil, honest, noble, generós, bondadós, humil o el que sigui, t'ha d'enorgullir. Fins i tot parlant d'habilitats. Allò en què ets bo, hàbil, culte, t'ha d'enorgullir sense caure, per descomptat, en la neciesa ni en l'ego. Sempre disposat a acceptar l'equivocació i perseguir sempre aprenent per no equivocar-te la propera vegada. Cada vegada que t'equivoques, estàs creixent. La nova perspectiva és sempre benvinguda per fer créixer encara més la teva entesa sobre qualsevol realitat. També estan disposat a acceptar sense cap por tot allò en què et saps ignorant. Què passarà? Que et jutjaran. Que potser no és preguntant com s'aprenen noves dades. La propera vegada ja sabràs una mica més. De fet, el mer factor de ser capaç d'això és també una cosa del que et pots sentir orgullós. Això és una cosa també de la que et pots sentir orgullós. Tothom busca tenir raó i li agrada quedar com el que sap. Però per què? En què els farà créixer això? Qui està creixent més? Un cop has reconegut i solucionat o integrat les teves ombres,
conscient de les teves virtuts i les fas brillar quan l'ocasió ho requereix i perds la por de mostrar-te ignorant o incapaç amb l'objectiu de seguir aprenent, podràs ajudar els altres de la millor manera possible, perquè ho faràs amb coneixement de causa, sabent que els pots servir i sent totalment honest. Per ajudar a millorar el teu món, primer t'has d'ajudar a tu i treballar en tu mateix. Tot i això, t'adverteixo que només pot ser ajudat aquell que està disposat a cooperar per això. Però tot això no resol el problema d'hostilitat d'un món on no convé ser només un petit conillet blanc de llum totalment inofensiu. Per desgràcia, has d'estar alerta i no deixar-te enganyar ni trepitjar pels altres i mantenir la teva dignitat alta quan sigui necessari, amb respecte i amb classe, i una vegada més, sense caure a l'ego, i aquí em refereixo a la connotació negativa d'ego. Per exemple, si tries mostrar-te tal com ets davant d'una persona i aquesta persona acaba tornant això contra tu d'alguna manera, no te'n penedeixis. Tingues criteri a l'hora de mostrar-te davant de quines persones i quina part de tu reveles. I si arriba a succeir que t'equivoques, no és pas culpa teva. No ets pas tu qui està fent alguna cosa malament. Pots retirar-te amb dignitat i amb classe i seguir el teu camí. No regalis més temps ni res més de tu a qui no ho valora o no ho mereix. Com vaig dir anteriorment, és probable que intentin fer-te sentir malament per això, però tu utilitzaràs la teva intel·ligència per cuidar de tu mateix i en realitat, encara que sona més interessant dir que estàs utilitzant la foscor per protegir-te, no es tracta d'això perquè no estàs fent res de dolent. De fet, només estàs actuant com cal. De vegades podem trobar-nos amb una clara ombra en una altra persona que ens importa i que volem, una persona que estimem. Veure la foscor en algú que ens importa pot esdevenir molt dolorós, frustrant i molest. Hauràs de tenir la saviesa necessària per valorar si li has de dir i ajudar-la a detectar aquesta ombra per acompanyar-la en el procés de superar-la o deixar que ella mateixa acabi xocant sola contra el mur que pugui fer-la despertar. Això, sempre que no s'encreui la línia de faltar-te al respecte, esclar. No t'oblidis de cuidar-te tu mateix i, sobretot, no exigeixis al món que sigui com tu consideres que és correcte. Ni a ells directament, ni esperis en general que actuïn de certa manera. Accepta la foscor en qui no vol deixar-la anar i segueix treballant en tu. Què passa, Nino? Definint la foscor com a negativa i la llum com a positiva. Però hi ha vegades que una protegeix l'altra. De vegades una persona amb intencions totalment fosques s'amagarà sota una màscara de llum que l'ajudi a avançar cap al seu objectiu sinistre. Altres vegades una persona portarà una màscara que li permeti moure's a la foscor, sent que el seu objectiu final és en realitat el millor que podria existir i el més lluminós del món. Tot això sona molt dualista, però considero que pot ajudar molt bé a entendre algunes coses d'un mateix i, sobretot, a integrar tot allò que he omès. Utilitza aquesta informació sàviament. Per mi és literalment aprendre a viure.
Sahel DR. Ja Sahel ho ha explicat magistralment. Tot és dual, tot té llum i foscor, i així ha de ser perquè l'una sense l'altra no té raó de ser. Com es pot valorar la llum? A través de la foscor que l'envolta. Per tant, no podem ser pas només llum, i la vida no pot ser pas un camí de roses. El problema és resolt reconeixent el valor tant de llum com de foscor i finalment integrant-les. Però aleshores sorgeix una altra pregunta. Com puc aleshores ser un ésser de llum? Ja ets un ésser de llum. Ara de tu depèn a quin plat de la balança li paris més atenció. Així com la nostra freqüència fluctua i puja i baixa contínuament, així succeeix amb els plats de la balança. I hi haurà moments que paris més atenció a la teva llum, però succeirà alguna cosa i la teva atenció es dirigirà cap al platet de la foscor. És llavors elecció teva si continuaràs donant importància al teu costat fosc o l'integraràs i et centraràs en el teu costat lluminós. Això depèn de tu, i només de tu. Jo trio vigilar i mantenir-me al meu costat de llum. Gràcies a tots per participar, pels likes i comentaris, per compartir, gràcies als moderadors, sempre al meu cor.